Global Lleida, l'àrea d'emprenedoria i empresa del Patronat de Promoció Econòmica de la Diputació de Lleida. Sempre al costat de les empreses i fomentant l'esperit emprenedor al territori. La Diputació de Lleida ha acollit la jornada de presentació del projecte Energy Hub Lab Balaguer i s'ha constituït un grup impulsor format per una cinquantena d'associacions i entitats del conjunt del territori amb la intenció de generar oportunitats per valoritzar i diversificar l'economia local, posicionant la demarcació de Lleida com a motor de la transició energètica a Catalunya. Per tant, intentar que aquests recursos, com és el vent, com és el sol, com són els recursos naturals, com són les dejeccions ramaderes o com són inclús els boscos que poden generar béns i serveis i, com no, energia que es quedi en aquest territori. Valorar-lo per un costat i per l'altre que no vinguin aquestes grans empreses i s'acabin emportant aquests recursos. I fem aquesta aposta per aquesta transició energètica, també fem una aposta per permetre l'arrelament de projectes de vida als nostres territoris. Molt bé, doncs en aquest cas el fet d'estar situat a Balaguer és fantàstic per la ciutat, però la idea és de desenvolupament territorial. És a dir, estem parlant d'un centre que ha de ser referència pel canvi energètic a nivell de Ponent, per ser capaços de poder fer de forma endògena, és a dir, que realment amb totes les potencialitats que hi ha de les empreses, de professionals, etc., i l'ajuda de les institucions, evidentment, siguem capaços de fer aquest canvi. En aquest cas, quan es va començar a moure tot a l'any 19, abans de la pandèmia i abans dels fons Next Generation, per això ara això ja està tan madur, el que es va preveure era buscar llocs concrets, en aquest cas Balaguer va apostar per poder ser un dels actors en el tema de l'energia i llavors està situat a la ciutat de Balaguer, però realment el seu àmbit és territorial, per tant és un punt de trobada, ha de ser un punt de trobada de tothom que vulgui participar o beneficiar-se fins i tot, perquè les empreses al final troben els seus beneficis de poder fer aquesta transformació energètica estarà situada al CEI de Balaguer. Els objectius principals d'aquest projecte són la promoció, la innovació i generació de valor en eficiència energètica i energies renovables, la potenciació de les empreses del territori per tal que siguin capdavanteres en aquest àmbit, a més, de l'empoderament al món local. L'Energy Hub Lab al final és un instrument que vol formar part de l'ecosistema que estem desenvolupant, que estigui dotat de les eines necessàries perquè el territori pugui fer efectiva tota aquesta transició energètica i ecològica de manera que es puguin capturar tots els impactes socioeconòmics que esperem que tinguin pels actors del territori i per les seves empreses. L'Energy Hub Lab és un projecte que es va dissenyar el 2019, d'ençà cap aquí s'ha articulat tot el projecte de transformació econòmica, la transició energètica és un dels àmbits prioritaris d'aquest projecte de transformació i dintre de tots els reptes que tenim al davant per poder fer efectiva aquesta transició de manera que generi impacte positiu en el territori, l'Energy Hub Lab és un instrument que al final vol ser una porta física, un lloc de trobada on diferents actors, sobretot del món empresarial i professional, puguin generar el debat i crear les complicitats i sinergies necessàries perquè ens interessa molt que tot aquest volum d'inversió previst per fer efectiva aquesta transició pugui revertir en la millora de la competitivitat de les empreses del territori. Som la primera explotació de tota Espanya que ha posat en marxa aquest tipus d'indústria de producció d'energia tèrmica, en aquest cas, amb purins de la pròpia explotació. I aquests 2 últims anys han donat un pas més enllà i amb el biogàs que produïem, que l'utilitzàvem per l'electricitat, hem decidit, a través d'un procés de millora i purificació del gas, fer biometà. I aquest biometà el connectem a la xarxa i així tots els pisos i els locals que hi ha per Balaguer, la indústria que hi ha per la zona, pot consumir energies renovables de l'origen dels purins. Ara la transició energètica ens genera una possibilitat econòmica a la qual no podem dir que no. És una possibilitat de generar recursos econòmics per les terres de Ponent, en aquest cas, i és veritat que no hi haurà futur si no ho fem així. Si no és una opció, és una necessitat de fer. No, jo crec que el món acadèmic i també en la seva vessant de la recerca ha de veure això com una gran oportunitat perquè aquí això ens pot ajudar a unir esforços, a conèixer-nos entre nosaltres i realment a treballar tots junts per aconseguir que la transició energètica a Lleida sigui més positiva, més justa i també, com s'ha parlat molt, que es quedi al territori.